Hola, sóc el doctor Jaume Fernández Llamazares Rodríguez, sóc catedràtic de patologia quirúrgica de la Universitat Autònoma de Barcelona i responsable del servei de cirurgia de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. Avui m'han donat un paper amb el que posava 13 triennis, o sigui 39 anys, de treballar dintre de l'ICS. Dintre de l'Hospital Germans Trias, jo vaig venir el primer dia, em vaig fer, o sigui, vaig incorporar a l'hospital des del primer dia. Ja venia prèviament per veure el material que es podia inventariar per muntar les diferents intervencions quirúrgiques, per com comandament del meu cap, el professor Salvà, en Pau Descansi, i aleshores vaig entrar aquí d'adjunt. Després, a l'any 90, vaig passar a ser cap clínic per l'equiparació de places, perquè jo era professor titular de la UAB. Després, a l'any 2000, vaig fer oposicions i vaig treure la plaça de catedràtic vinculat a cap d'unitat. I posteriorment, quan es va jubilar el meu company i amic, el doctor Marco Antonio Brogi, vaig assolir la responsabilitat del servei de cirurgia a l'any 2006. Fins ara, que sóc el responsable del servei. Quan acabàvem la carrera l'any 73, tot just havia començat el període de l'especialització, la carrera, la formació d'especialistes dintre del sistema MIR i dintre de l'Institut Nacional de Previsió, que es deia aleshores. I aleshores l'única possibilitat, la possibilitat més feble de poder fer l'especialitat era entrar dintre de l'ICS, i així jo vaig començar i vaig fer la residència a l'hospital que aleshores es deia Francisco Franco, Vallebrón, i allà vaig fer la especialitat de cirurgia amb el servei del doctor Jorge Olcina Pavia, en Pau Descansi. Jo des de fa 4 o 5 anys, quan vaig assolir la responsabilitat del servei de cirurgia, em van dir quina serà la teva especialitat, i jo vaig dir: no us preocupeu, no agafaré cap àrea de patologia que sigui competència dels meus companys, i jo només portaré els malalts de més de 80 anys. I aleshores vaig posar en marxa la unitat de cirurgia geriàtrica. Això m'ho va regalar un dels meus malalts, un malalt octogenari, que es dedicava, era fallero, feia falles, i aleshores em va agafar, em va donar una foto, i amb aquesta foto em va fer una falla, el que va dir: si li vol calar foc, vigili que no estigui dintre de l'hospital. De tota manera, li tinc molt de carinyo i no tinc intenció de calar-li foc, com mínim jo. Bueno, l'ICS per mi significa, ja dic, 39 anys de carrera professional, tota la vida dedicada a la labor assistencial, a la tasca assistencial, a la docència i a la recerca. Jo sempre dic que amb el canvi d'aigües, quan vaig venir de Vallebrón aquí a Can Ruti, vaig venir sense fills, i aquí he tingut també les meves tres filles. Bueno, vaig estar i he estat 25 anys fent guàrdies. Bueno, m'hi he deixat tota la vida i tornaria a fer-ho perquè m'ho he passat bé. Francament, estic content, estic satisfet i tornaria a fer totes les coses que he fet. Bueno, el record de l'ICS, el més important, jo crec que, com sóc un positiu, el record que em puc emportar de l'ICS és el somriure. El somriure dels malalts, el somriure de les famílies, el somriure dels companys, el somriure dels meus alumnes, el somriure dels meus residents, el somriure de la meva família, el somriure de tota la gent que m'ha envoltat i, com deia el Bengal, sempre positivo y nunca negativo, jo crec que és una dita que és molt important per mi.